estem nerviosíssims, és l'últim set. A 15 punts i qui guanya és la final. Qui guanyi aquest set guanya el torneig de cadet. Segur. El Vall d'Hebron segur. Per punts segur. Anem empatats a punts. Molt bé. No sé quants punts a no sé quants punts. Molt bé, gràcies. Match ball. La Mariola, la Yolanda i la Montse, de la Junta Directiva, i la Montse Nadal, presidenta del club. Campiones en categoria infantil, el Club Voleibol Sant Cugat. Voleibol Sant Cugat.